les dones, que és un grup col·lectiu que s'ha mobilitzat per denunciar l'absència de les dones dels espais d'opinió dels mitjans de comunicació. Ens hem organitzat a les xarxes, treballem a les xarxes per fer visible aquest objectiu, treballem amb totes les eines que tenim al nostre abast per recollir la informació, per fer aquests recomptes diaris de premsa escrita, premsa digital, televisió i ràdio de les proporcions d'homes i de dones. Fem tuits diaris, ho pengem a Facebook, utilitzem el nostre blog, amb l'objectiu també de sensibilitzar el conjunt de la població del que implica que la meitat de la població tingui silenciada la seva veu i exigir una resposta als mitjans de comunicació. Som al voltant de 50 dones d'edats diverses, procedències diverses, en background professional, a nivell d'estudis, ideologia, militància activa no en el moviment feminista, però totes d'alguna manera feministes, perquè aquest és un objectiu compartit també amb altres grups, acabar amb la invisibilitat de les dones de l'esfera pública, de tots aquells espais on es representa el poder, on es genera opinió i per tant contribueix a fer ciutadania.